jo crec que és molt important aquest reconeixement que se'ns fa a la feina que s'està fent des de Viladecans, a la feina de portar endavant la innovació, de promoure la presència d'empreses que generin més valor afegit per la ciutat, i un exemple és aquesta participació tan intensa de la ciutat. Tenim intervencions en àmbit de biblioteques, en àmbit de serveis digitals, avui mateix una conferència de ciutats, un debat sobre ciutats innovadores, i enguany el que hem volgut també, novament retrobant aquest congrés presencial, el poder aportar a molts àmbits la feina que estem fent d'innovació a Viladecans. Vilabar està basat en una metodologia de treball que ens ha fet consolidar que el projecte pogués arribar a terme. Aquesta metodologia de treball és una transferència de la Unió Europea, i el que vàrem fer és adoptar aquesta mateixa tecnologia de transferència en la nostra transformació digital interna de l'Ajuntament. I això ens possibilita que realment ordenem totes les idees i tots els projectes i que vagin complint les etapes fins a arribar a l'objectiu final i principal, que és aquesta transformació interna de l'Ajuntament. Para nosotros es súper importante poder dar visibilidad a nuestro proyecto y también parte de las empresas innovadoras de Viladecans. Es una gran oportunidad para dar a conocer a pequeñas empresas que apuestan por la digitalización. Ens permet posar en valor les coses que fem a les empreses mitjanes o petites del municipi, no? Llavors, el que posa en valor és de posar Viladecans en el coneixement de la gent, i que empreses com nosaltres, dintre del teixit industrial que estem ubicats en el municipi, podem fer grans coses també, i que se'ns tingui en compte, doncs, que podem fer desenvolupaments de productes complexes.